Sí, estem a Sant Salvador, el coll de Sant Salvador, l'esplanada de Sant Salvador. Nosaltres venim lluny, l'última muntanya doncs una mica més enrere. Sant Salvador, mireu, aquest sant tenia problemes perquè es veu que feia massa miracles, que era massa generós i feia miracles constantment. I un dia el van cridar de les altres instàncies i li van dir que ja n'hi havia prou, que igual que la policia té un cupo mínim per posar multes, ell tenia un cupo màxim per posar miracles i que s'excedia i que perdria tota mena de notorietat, no? El santoral s'hi anava fent miracles a tort i a dret i el van cessar, li van dir que no podia fer més miracles i aleshores un dia ell tombava per aquí dalt i hi havia un noi del poble de baix que es veu que sempre s'inventava màquines i enginys i se n'havia inventat una per poder volar i estava aquí al capdamunt de tot a punt de saltar, sí? Tot el salt que hi ha com una paret bastant vertical per aquí darrere i Sant Salvador el va veure i se'l quedava mirant i patia perquè ell no podia fer miracles i el noi que sí que agafa embranzida, que salta amb aquelles ales de mentida que s'havia inventat i clar, quan ja anava a caure en picat i a estavellar-se contra el terra, Sant Salvador va dir calla, jo em salto les normatives de la cúria grossa, sí, dels de dalt, i el salvo. I el va deixar en stand-by a l'aire. Sí, no el va deixar caure. Llavors se'n va anar a demanar permís, se'n va anar cap dalt del cel i va demanar permís a veure si podia acabar de salvar amb aquell noi. I és que, com que van veure que Sant Salvador no tenia mesura i que no podien fer res, li van dir, apa, vés, i salva qui vulguis. I d'aleshores ençà Sant Salvador segueix salvant a tothom a qui li dona la gana. I aquell noi es va salvar, òbviament.